Aquest taller ha sigut un taller que m'ha agradat bastant. Ha parlat d'un tema molt actual i molt important avui en dia. Les diapositives m'ha semblat una eina molt important per informar-nos. A les activitats interactives, si poder donar la nostra opinió, poder parlar, és una forma d'obrir-nos que ens encanta.